Celebrar la soga Casolá. Iniciar al año 1974, Mesar al año 1976, aparece la figura de la casolera con Martito Lorenzi. Como recompensa interna de la comisión, es otorgada al seu fallecer mèrits la pala, en distintas categorías. Aquesta pala es también entregada a les falleres majors del SIDA desde el año 1962. Aquesta comisión ha sido guardonada desde la Generalitat Valenciana amb el 45è premi a la promoción de l'ús del valencià en l'àmbit festiu. Enguany, Plaça del Forn ha aportat una falleta a la Cor d'Honor de la Fallera Major Infantil del SIDA 2023. Xiqueta, Tais, Torralba i Celaya. Aquest exercici ha rebut la insígnia d'Orimurta amb brillants Miguel Ángel Chabeli i Córdoba i María Jesús Palazón i Pelufo. La Comissió Infantil participa en el seu monument en secció tercera i altres el quart premi de les Falles del SIDA 2023. Lema, la música fa màgia. Artista, Carlos Gallà. El monument gran participa en la secció primera i altres el sisè premi de les Falles del SIDA 2023. Lema, els sisats. Artista, Carlos Gallà. Desfila amb els seus representants la casolera d'enguany, senyora Anabel Sánchez, provenint de Palma de Mallorca, i degut a les fortes similituds entre la nostra terra i la seva, sempre ha tingut una gran il·lusió per desfilar en la nostra frena vestida de fallera i així honrar a la Verge. Fa entrada a la plaça els màxims representants de la comissió. Fallera Major Infantil, Maria Bertomeu Hurtado. President Infantil, Carlos Bertomeu Hurtado. Fallera Major, Amparo Carreres i Galindo. President de la comissió, Salva Pellicer i Ferreri.